Gràcies, alcaldessa, i bona tarda de nou a tots i a totes. En primer lloc, jo volia agrair el reconeixement de l'esforç tècnic que s'ha fet a l'hora d'elaborar aquest Pla Local d'Habitatge, perquè efectivament crec que s'ho val, crec que és un bon document a nivell tècnic, malgrat aquestes qüestions en les que no estem d'acord, no? Que serien més estratègiques en tot cas. Jo només volia aclarir algunes coses que s'han dit i que penso que és bo que les aclarim. En primer lloc, el tema del sector E que preocupa la U, aquesta planificació, aquest planejament ja està aprovat. És que està aprovat. Llavors, si es modifica, jo repeteixo una altra vegada, es modificarà en el marc de les converses del POUM i el POUM no s'aprovarà sense que se'n parli d'això. D'això s'haurà de parlar, com de tots els altres sectors en desenvolupament, que són pocs, però que en queden cremalleres i no es podrà fer d'una altra manera. És que perquè no hi ha un altre instrument per modificar això i perquè a la taula del POUM s'haurà de posar tot el que hi ha dintre de la ciutat. Llavors, no pateixin, que no és, això no és cap drecera cap a fer cap modificació estranya, perquè és impossible, bàsicament. La llei no ho permet. Llavors, jo m'agradaria anar, he anat, mentre parlava amb vostès, he anat a la pàgina 154, on hi ha un quadre de previsions dels diferents habitatges que es preveu incorporar, i el que diu aquest quadre, el primer que hi ha, és que aquest 15% d'habitatge destinat a polítiques socials de la ciutat, senyor Corbera, no és un objectiu que nosaltres ens inventem, és el que diu el Pla Territorial Sectorial de l'Habitatge de Catalunya. Per tant, no és un objectiu de la ciutat de Rubí, és un objectiu del país, no ho diem nosaltres. És un document que està en elaboració, per cert, que no està aprovat encara. També em sembla que és una cosa que està pendent a la taula de l'administració autonòmica i que encara tampoc no està resolt. Però el que diu ara mateix l'esborrany és aquest 15% pel país, per Catalunya. I a més, a Catalunya partim d'un percentatge més baix que el de Rubí en habitatge destinat a protecció, a mesures de protecció social. I és un 2% a Catalunya aquesta mitjana. Per tant, a Rubí, malgrat totes les coses que no s'han fet històricament, estem una miqueta millor amb aquest 3,8 a la ciutat que a la resta del país. Per tant, aquest objectiu del 15% és a 15 anys i, de fet, està dividit en la primera taula en quinquennis, parla d'un primer quinquenni, segon quinquenni, tercer quinquenni, i en cap cas es pretén, perquè és evidentment impossible, com van vostès, que aquests objectius, que aquest 15% s'assoleixi en el període de vigència d'aquest Pla Local d'Habitatge. És impossible, ja és cert, ho assumim. I aquests 15 anys també tenen les mateixes dificultats que vostès han plantejat. Tot allò que depèn del desenvolupament privat, depèn del desenvolupament privat i no hi podrem incidir. Per tant, doncs és cert, haurem d'anar al mateix ritme i veure si s'aconsegueix això. Quan es parla d'expropiacions com a via d'adquisició o d'ampliació del parc públic d'habitatges, expropiacions que no tenen per què ser, diguéssim, per sempre, poden ser temporals, mentre el propietari no decideixi donar un altre ús a aquest habitatge. Clar, necessitem, i després en parlarem una mica més endavant, però necessitem una legislació que això contempli i que ens acompanyi. Els ajuntaments no podem, evidentment, no podem sols, amb les eines que tenim, plantejar una estratègia d'expropiacions si no tenim unes lleis que amb garanties cap als propietaris, evidentment, i propietàries ens permeti fer-ho. I jo m'agradaria també, amb el tema de l'habitatge, jo crec que és molt complicat comparar la tasca que fa Promusa, que efectivament és un model d'empresa i de negoci diferent, que està funcionant ara mateix molt diferent a ProUrsa, perquè les ciutats no són iguals. Les ciutats no són iguals. Aquest ajuntament ha fet front amb l'habitatge que tenia a una qüestió únicament, que ha estat l'emergència habitacional. L'emergència ha estat tan greu en els últims anys, des del 2008, que la política d'habitatge ha existit única i exclusivament per fer front a aquesta emergència. I, efectivament, el que volem i el que intenta fer aquest pla és que puguem continuar donant resposta a l'emergència i a la vegada podem desenvolupar polítiques perquè els joves no marxin d'aquesta ciutat, perquè la gent gran no hagi de tornar a casa dels seus fills i filles o es vegin situacions d'exclusió o de vivendes que no compleixen la salubritat que han de tenir i el benestar que ha de tenir tothom i que té dret tothom. I aquest és el repte.
Aquest és el repte. No és una qüestió de percentatges en aquests moments. No és una qüestió de tenir més o menys pisos. Ara mateix és una qüestió de com fem perquè aquesta emergència, que és greu, que és gravíssima, li puguem fer front, però a més, puguem resoldre totes aquestes altres problemàtiques d'accés a l'habitatge que tenim a la ciutat. I vostès ho han identificat en els mateixos termes que ho identifiquem des del govern i que identifica el Pla Local d'Habitatge. Per tant, crec que estem d'acord en la diagnosi, crec que estem d'acord en els objectius. Jo m'hagués agradat, per descomptat, que aquest Pla Local d'Habitatge s'aprovés en aquesta aprovació inicial per unanimitat. Saben vostès, perquè ho hem explicat, que aquest pla ha d'anar a la Comissió d'Urbanisme de Barcelona i, per tant, hi haurà aquest període d'esmenes. Recollirem, llegirem i buscarem els consensos necessaris perquè l'aprovació definitiva d'aquest Pla Local d'Habitatge sigui per unanimitat. Tenim els recursos preparats, com els deia, compartim objectius i, per tant, seria una pena que no fos així. En tot cas, moltes gràcies a tots per la lectura detallada que han fet d'aquest document.